Benvinguts a una nova cita de l'Espai l'Entrevista del grup Radio Gandia. Avui tanquem aquesta ronda de portaveus que vam iniciar quan el canvi a l'alcaldia, quan la marxa de Diana Morant i l'arribada a l'alcaldia de José Manuel Prieto. I avui és el torn del grup municipal socialista, del portaveu en este cas que estrena càrrec, Vicent Mascarell. Benvingut a esta casa. Hola, moltes gràcies. Bueno, com volia començar, estrena un nou càrrec. Qui i com decidís que vostè siga el portaveu del grup municipal socialista? Bueno, en última instància és el propi grup municipal, no? Els companys que decideixen davant d'aquesta nova circumstància sobrevinguda pues donar resposta als canvis i en aquest sentit, òbviament, escoltant el criteri del que és el nou alcalde, José Manuel Prieto, a partir d'ahí, pues bueno, se m'otorga la responsabilitat en aquest cas de ser portaveu de nou del grup socialista en unes circumstàncies totalment noves. Jo vull recordar que ja feia molts anys, no?, que havia deixat aquesta tasca, però bueno, pense que és una responsabilitat que agafa en molt d'orgull, no?, en molta satisfacció i també en un repte apassionant, no?, com és també pues, ser la veu de socialistes, ajudar a l'alcaldia, a la nova alcaldia de José Manuel Orengo, de José Manuel Prieto, per a continuar en la tasca feta, no?, per la ministra Diana Morant. I quina valoració fa d'aixòs canvis de regidories, canvis a l'alcaldia? Quina valoració fa? Jo voldré també circumscriure que això és una situació extraordinària, però molt benvinguda, no? En el plenari de despedida i de nova investidura de l'alcalde, jo ja apuntava que des de feia més de 500 anys mai un gandià havia tingut tanta responsabilitat, no? Des del Renaixement, encara que pugui ser un poc massa solemne, és veritat, no? Tindre una ministra de Gandia és un fet històric, no? I que justament sigui això el que hagi condicionat el canvi d'alcaldia, cal dir-ho, posar-ho en valor i efectivament donar resposta. I en aquest sentit, pues, bueno, s'ha provocat un canvi en la figura de Prieto com a alcalde, una persona que ha demostrat clarament en aquests 6 anys de responsabilitat que és capaç de gestionar i a més té a tot el grup socialista a un govern ampli i sòlid que va ajudar-lo, no? Benvinguda, abans ha sigut la circumstància perquè ha sigut un canvi, si bé és cert que sempre és inesperat i fins a cert punt traumàtic, bueno, és molt ampli de satisfacció perquè és una alegria per a la ciutat i també un reconeixement per a la llavor de Diana Morant, que és la de tot el Partit Socialista de Gandia. Vaig ahir, a l'origen del canvi, a l'origen d'aquesta marxa de Diana Morant, ha sigut la millor campanya publicitària per a Gandia que Diana Morant fora nomenada ministra, o almenys la campanya més rentable? No ho havia vist com a regidor de turisme, no, que també ho soc, no li havia donat aquesta visió, però és veritat. O sigui, probablement si tingueren que pagar en diners el que està parlant-se de Gandia, no, i de totes les coses positives de Gandia a nivell estatal, seria impagable, no? No tindríem prou recursos en el pressupost ordinari. Evidentment, això també és una campanya publicitària de Gandia, perquè no s'està parlant simplement de la ciutat com a destí turístic, sinó també com a Gandia, com a una ciutat que aposta per la innovació, per la modernització, que està a l'avantguarda i ho fa a través del reconeixement nomenant el govern de Pedro Sánchez a una ministra de Gandia, però a més ministra d'innovació i ciència, amb tot el que suposa, no, d'un repte on la ciència i la innovació van a marcar sense dubte el futur d'este país, no? I Gandia està ahí en la medida que la ministra és de Gandia. I Gandia és ciutat de la ciència i la innovació, també? Sí, són una sèrie de circumstàncies. Jo suposo que aquestes coses, quan s'anomenen, bueno, també parla de la ignorància, se té en compte en molts elements, no? A banda de la valua, la capacitat, no? I la solvència de Diana Morant demostrada en l'alcaldia, també, pues, a vegades, en allà on tu estàs gestionat, que vaig ser segur capaç, no, d'incorporar allò que prediques, no? No simplement és dir-ho, sinó aplicar-ho. I Diana Morant, allà on ha estat, i en Gandia sobretot, ha sempre aplicat allò que ha pensat, no? I en matèria de ciència i innovació hem sigut ciutat capdavantera, vam aprovar un pla de sostenibilitat turística, hem possibilitat també incorporar la innovació com a destí turístic, hem incorporat la transformació de Gandia perquè és necessari en matèria per a poder competir, i això, junt a altres circumstàncies, òbviament, probablement han ajudat a que la ministra siga Diana Morant i que siga de Gandia. I entrem ja en matèria política. Quina valoració fa d'estos 2 anys d'esta legislatura?
Penso que ha sigut una legislatura marcada, òbviament, per la pandèmia. No, no podem obviar que la pandèmia ha canviat les prioritats, ha intentat, s'ha reinventat el govern del Serpis perquè hi havia una nova realitat inesperada que ningú coneixíem, que és el Covid, i a partir d'ahir això és el que ha centrat tots els esforços, per un costat combatre el virus i també incorporar els elements per a eixir d'esta crisi sanitària i que no esdevinga en una crisi econòmica. Això ha sigut el que ha marcat. Però penso que ho hem fet en certa solvència, hem treballat d'una forma intensa i malgrat això, esta ciutat no ha perdut ninguna oportunitat. Hem sigut capaços de combatre el virus i atendre les necessitats urgents, però també plantejar quina és la ciutat del futur que volem, no? I en aquest temps també hem tingut a la taula moltes iniciatives. O sigui, vam inaugurar fa poc un hotel. Hem sigut, penso, que l'única ciutat turística que en plena pandèmia ha inaugurat un hotel de 4 estrelles. Ho estem treballant per a que obrir un càmping que serà imminent en Marxuquera, o també n'hi ha molt d'interès. O sigui, jo sí que penso que, malgrat les circumstàncies, la ciutat no s'ha parat. Ara parlarem de tots aquests projectes que comentava, però també queden 2 anys de legislatura, ara en el canvi al capdavant de l'alcaldia. Què espera de l'oposició? Espera el millor que estiguin més del costat del govern en alguns aspectes o...? De l'oposició espere poques coses. No ha estat una... El Partit Popular no ha estat a l'altura en ningú moment d'esta legislatura ni de les legislatures precedents. Sí que espere que d'alguna forma amb el canvi d'alcaldia i amb la nova presència de José Manuel Prieto almenys tinga el beneplaci del dubte, no? I deixe que se treballi. Però no tinc moltes esperances ni en este ni en l'anterior Partit Popular. I parlem de l'oposició que ha passat per esta taula, d'en Víctor Soler, com ha passat Pascal Renault. Han parlat de que el pacte del Serpis no és un pacte consolidat. Vostè veu que és un pacte ferm, a pesar de tindre algunes discrepàncies que sí que s'han vist evidents? Pense que el govern que naix del pacte del Serpis, que naix a partir d'esta nova legislatura, és el govern més sòlid i més fort de la democràcia. Són 15 regidors progressistes. Mai en la història havien hagut tants recursos i, a més, en una mateixa línia, que és la línia de la socialdemocràcia, en este govern. Jo en estos moments, i a més en la figura de José Manuel Prieto, veig que el govern del Serpis està fort, ho estava abans en Diana Morant, i ara sí cap més encara. I sobre aquestes discrepàncies que li comentava puntuals, perquè sabien què ha perdut Gandia en aquest rebuig a l'hotel que volia fer-se en la colònia Ducal? Una oportunitat. Vull dir, una oportunitat. Les ciutats en aquests moments, sobretot en matèria turística, necessiten donar confiança, traslladar empatia als empresaris i ser capaços de capitalitzar aquestes inversions que se queden al territori per a poder competir més i millor. Més enllà de que la polèmica va existir, i després va ser el Partit Popular el que, trencant una línia històrica, ha impedit que aquest hotel estigui a la nostra ciutat, tanquem etapa i anem a treballar per a que altres inversions se queden en Gandia. Sí, perquè precisament vostè ja havia comentat que hem obert un hotel en plena pandèmia, que és de les poques ciutats turístiques, però també arriba justament aquest rebuig en un moment en què Gandia ha augmentat aquesta competitivitat, no sols per aquest hotel que s'ha obert nou, sinó l'hotel Bairén, aquesta remodelació, aquesta aspirar a donar millors serveis al ciutadà. És important també això, que per almenys el que ja sí que s'ha consolidat i ha augmentat la competitivitat. Mira, jo sempre dic una frase que deia la alcaldessa Diana Morant, que els governs hem de fer que les coses passin. Hem de posar a l'abast dels empresaris, dels inversors, els elements perquè ells puguin construir. I la confiança i ser previsibles és essencial, perquè això és el que dona que un inversor decidisca quedar-se a Gandia o anar-se a una altra ciutat. Al final, el que ha fet aquest govern al llarg d'aquests 6 anys, malgrat que han sigut anys difícils, ha sigut generar aquesta confiança perquè les coses passen, que els inversors confien en Gandia i confien en aquest govern. I en això estem satisfets, perquè mai havien vingut tants recursos i mai s'havia invertit tant, almenys en matèria turística, com en els últims 6 anys. I seguim parlant d'allotjaments turístics, parlem del glamping.
també un poc de discrepàncies entre els dos partits polítics en el govern. Creu que serà una realitat, finalment? Es farà? Serà una realitat en la medida que complisca la norma. O sea, no, sobretot jo sí que vull col·locar l'element de satisfacció en que els empresaris continuen confiant en les potencialitats de Gandia com a destinació turística. I això és un esforç col·lectiu de totes les forces polítiques i també dels propis professionals del sector que en un moment de pandèmia aconseguir que el destí turístic de Gandia aguante. A partir d'ahí és una iniciativa empresarial que si complís la norma, no agredeix el medi ambient i no té efectes negatius ni per a la ciutat ni per al seu entorn, no n'hi haurà inconvenient a que s'instal·li en Gandia. Això sí, jo sí que avance que haurà de complir tota la normativa urbanística ambiental per a que s'instal·li en Gandia aquest tipus d'instal·lacions. I un altre punt discordant, l'últim, la CD60, també un punt discordant entre Compromís més Gandianida i el Partit Socialista. Entén ara aquestes crítiques després de tants anys de reivindicació d'aquesta infraestructura tan necessària per a la Safor? Mira, sí que vaig a ser molt més dur. No diria jo en els socis en si, perquè em costa que la gran part de membres de Compromís Gandia són partidaris d'aquesta infraestructura, perquè saben que és vital per a la nostra ciutat, sinó per aquests canvis de posicionament que busquen més l'interès particular d'alguns municipis. Si se posa damunt la taula l'interès d'un municipi i l'interès de la ciutat de Gandia, els regidors de l'Ajuntament tenim que defendre sempre els interessos de Gandia. En qualsevol cas, és alguna cosa més d'una infraestructura que beneficiarà Gandia. És una infraestructura vital per al País Valencià, reivindicada al llarg de 30 anys, que vertebra les comarques centrals, que és essencial per a poder competir en altres destinacions, però també és essencial per a que aquesta comarca enllaça en Europa a través del corredor mediterrani i no podem perdre este tren. Jo sí que trobo a faltar en Compromís valentia, responsabilitat i coherència. I d'alguna forma és un aspecte que no entenem, no entenen ni ells, i nosaltres, conjuntament amb la societat, conjuntament amb els sectors econòmics, però també amb els treballadors i treballadores que saben que està en joc el futur de la comarca, anem a lluitar perquè aquesta infraestructura i aquesta inversió es quede a la nostra comarca. I què li diria? Aixes veus crítiques, no sols polítiques, sinó socials, veïnes, què li diria? Que tinguin una mirada llarga. O sea, no estem parlant, que tinguin una mirada llarga i sobretot que és possible fer infraestructures que vertebren i ho vertebren en criteris de sostenibilitat i en criteris de respecte al territori. Però un país que no tinga bones infraestructures està abocat al fracàs. Ahí també hem de mirar al tren de la costa. Efectivament, el tren de la costa és un altre element, o sigui, és contradictori. Com una força política pot defendre un tren o pot defendre els accessos a Oliva i no defendre els accessos sud i l'enllaç a l'autopista d'Oliva, que, si més no, és igual o més agressiu que l'accés a l'autopista des de Gandia? Per què? O sigui, no, són respostes que tenen també ells que dir. Per què aquesta contradicció? Per què així no i allà sí? No? En qualsevol cas, nosaltres defendem el tren de la costa i defendem també aquesta infraestructura viària perquè l'hem venguda defendent i sobretot hem d'aprendre els errors. Esta comarca va perdre fa 40 anys una oportunitat a l'oposar-se d'una forma absurda, jo penso que errònia, a la variant de la Safor, que ha penalitzat a molts municipis i que Gandia va tindre la visió, la perspectiva i la força d'arbitrar una alternativa. S'imaginen vostès, si no, en aquell moment Pepa Frau no haurà tingut la capacitat de canalitzar una inversió i fer la circunvalació de Gandia, que encara la carretera passarà per mig de la ciutat, igual que ho ha patit Oliva, ho ha patit Berreguard, ho ha patit Palmera, ho ha patit l'Alqueria. Municipis que encara estan reivindicant. Efectivament. És que les decisions se prenen i els trens a vegades passen i si no te'n puges, igual tarden un muntó. Torna a passar. Precisament parlàvem de punts discordants entre Compromís i el PSPB, però en aquest cas, en la CD60, per una volta s'han posat d'acord el Partit Socialista i el Partit Popular. Sí, amb una diferència, que el Partit Socialista, ja ha sigut un govern del Partit Socialista, el que ha
ha presentat el projecte, l'ha incorporat a via pública, incorporar partida pressupostària, no? N'hi ha que, a vegades, dir les coses i després executar-les, no? Probablement, si el Partit Popular no haguera governat durant tant d'anys aquesta comunitat valenciana, aquesta infraestructura ja haurà sigut una realitat. Vull dir, al final, el Partit Popular té un discurs, però a l'hora de la veritat té unes prioritats molt diferents d'allò que predica. I parlant d'aquestes inversions que deia que quan governava el Partit Popular, ara que governa el Partit Socialista, què importància té totes aquestes inversions que han arribat a Gandia, el Pla Edificant, el futur Palau de Justícia que ja està ahí, és l'inici de les obres, quina importància té això per a la ciutat? Vital, o sea, total. O sea, mai s'havia invertit tants diners en la nostra ciutat com en estos anys i en el futur, jo diria, 4 anys. Esta és una legislatura on se van a veure inversions històriques, que seran una realitat, no són fum, són inversions que estan acabant, estan licitant-se o estan a punt de començar, no? I que donen resposta a necessitats imperants en el sector de la justícia, en el sector sanitari, però que també ajudaran a vertebrar Gandia, no? Vertebrar el barri de Santa Anna i la plaça Elíptica, vertebraran Roís de Corella amb les noves instal·lacions sanitàries, o també el Grau i pràcticament tots els barris en la reforma del Pla Edificant, no? Sense entrar en lo de la platja, que és tota una revolució en matèria urbanística el que se preveu en els propers anys. A això també sumem els arros, l'últim, el de Seramana, passar 4 milions d'euros d'inversió per a Corea, vostè que la legislatura passada portava urbanisme i ja se van tirar endavant, també molt important això, que en este cas, recorde en la roda de premsa feia, insistia José Manuel Prieto en que no només és una urbanització en el carrer, sinó que entra dins de les vivendes. Sí, sí, és que no n'hi ha, jo diria que no hi ha cap ciutat en Espanya, i permeteu-me que tinga 3 arros en marxa, 3 arros aprovats, amb el que costa que t'aproven un arros, que com bé apuntava l'alcalde, és una inversió en el carrer i en la vivenda, amb la qual cosa l'impacte és doble, perquè millora la qualitat de vida directa de ciutadans i indirectament també en l'entorn en què es conviu. Raval, Plaça Elíptica i Corea van a veure's beneficiats i han sigut un esforç col·lectiu. Gandia té molta confiança en els seus tècnics, en el treball fet, i això simplement és la punta de llança de lo que serà, no? El nostre projecte és un projecte molt ambiciós que és capaç de canalitzar l'esforç privat, però també la complicitat pública. Hem vist que l'esforç privat a través de totes les propostes, però ara també la inversió pública va ser enorme i tenim que aprofitar amb els fons europeus per a posicionar-nos, si més no, encara més en aquest sentit. D'això parlem dels fons europeus perquè vostè, a banda de ser el nou portaveu del grup socialista, ha replegat les competències en Smart City i projectes europeus. Explica'ns allò de Smart City, que la gent entenga què és, perquè es parla molt, però potser la gent no té clar i és un repte de cara al futur. Evidentment, el Smart City és incorporar la innovació, però no simplement en les ferramentes, sinó també el concepte d'innovació a lo que és la tasca de la gestió pública. I en les qüestions més invisibles, com pugui ser la gestió administrativa, però també incorporada a lo que és la gestió que ens faci ser més eficaços. Gestió de l'aigua, gestió de residus, aparcaments públics, temes d'enllumenament, i després també la possibilitat d'anar més enllà i involucrar el sector privat. D'alguna forma, és millorar no sols en la qualitat de vida i en la gestió, sinó també en l'encert, en que siga molt més útil. Allò que fem tinga una utilitat, multiplicar la mateixa i fer-ho a través de visions palpables, com és la incorporació de la innovació i la incorporació de la informació que generem dia a dia i que moltes vegades se perd. A banda de Smart City i turisme que porta des del principi de legislatura, quin balanç podem fer de lo que portem d'estiu, d'estos, bueno, estem a 9 d'agost, d'estes setmanes ja, encara que comença ara la temporada aixina més alta? Esta és una, diria, i no ho dic jo, ho diuen les dades, és un estiu que s'acosta més a la normalitat. Podríem dir que és un estiu salvant els punts concrets, no? I sense atendre a l'acumulat, no? Si ens entrarem en mesos de juny, juliol i agost com a temporada alta, no té res que envejar a la temporada pre-Covid. En matèria hotelera, en matèria d'ocupació d'apartaments, és una realitat, la platja està
pràcticament igual de plena que en el 2019. O sigui, des d'aquest punt de vista, el que és el sector dels allotjaments, jo penso que pràcticament igual. Després, el turisme és algo més que els apartaments, els hotels, és també, n'hi ha tota una indústria al voltant, que és la indústria de l'oci, de l'hostaleria, on ahir sí que veiem, podem veure alts i baixos o clars i oscurs, no? Per un costat, el sector de l'hostaleria en si és un sector que jo diria que està millor, perquè el visitant tradicional acumula que molta gent de les comarques o de la pròpia Gandia, que ha decidit no eixir de vacances, consumeix i viu les vacances en el seu entorn més immediat, i això se nota perquè els bars, els restaurants estan tenint més usuaris, i després, efectivament, hi ha uns curs, o sigui, cal posar en el balanç que els grans perjudicats de totes les mesures de restricció han sigut l'oci nocturn, no? I si m'apuntes a algun altre sector més minoritari. I ahir és on hem de fer un esforç econòmic. Si l'oci ha estat el perjudicat, l'administració té que compensar. Tenim que ser capaços de canalitzar ajudes i compensar, perquè l'esforç que ells han fet ens ha possibilitat a la resta protegir-nos del Covid, i és de justícia que aquestes empreses, que aquests professionals que s'han vist perjudicats per una mesura pública, no?, que busca evitar els contagis, tinguin algun tipus de compensació econòmica, i ahir anem a treballar. Deixem de banda les competències municipals, perquè vostè també és diputat en la Diputació de València i porta les competències d'Hisenda. Una gran col·laboració hem vist, no durant aquests mesos, sinó ja des de fa anys, entre l'Ajuntament de Gandia i la Diputació de València. Parlarem de moltes qüestions, però avancem. Respecte a la col·legiata, quina és aquesta implicació? Anem a implicar-nos moltíssim en l'any Borja. De fet, el plenari de la Diputació de València, l'últim plenari, va decidir per unanimitat que l'any Borja, la Diputació siga este any siga declarat any Borja, perquè la figura de Sant Francesc de Borja va més enllà de Gandia. És una figura estel·lar, és el patró de la ciutat, el duc de Gandia, però va més enllà, té una implicació en altres municipis de la província, i en aquest sentit la Diputació ha manifestat la seva voluntat de col·laborar declarant este any que ve any Borja. I això és una magnífica notícia i una gran oportunitat, no sols en matèria econòmica o d'activitats, que ens ajudarà a potenciar allò que està previst en l'any jubilar, sinó també a abordar reptes que tenim. I efectivament un dels reptes i un dels compromisos, com ja ho ha declarat la Diputació, és ajudar, col·laborar, no? I implicar-se en el manteniment i la renovació de la col·legiata. Jo penso que aquest compromís és imminent, se materialitzarà en breu i ens ajudarà a que tant la Diputació com l'Ajuntament de Gandia com la Generalitat Valenciana amb el propi arquebisbat pugui arbitrar executar un pla director que torni a l'esplendor i sobretot corregisca els elements que estan més en perill a fecha d'avui. Que falta tenir algunes qüestions. Inversions també en matèria esportiva, parlem d'un nou pavelló per a Gandia. Sí, bueno, va estar un dels últims anuncis, no?, que va fer la alcaldessa Diana Morant amb el nou rector de la Universitat Politècnica, és un pavelló universitari a la platja, i ahir hi ha un compromís de la Diputació que amb altres administracions ajudarà que sigui una realitat. El pla d'inversions que aprova la Diputació per a grans ciutats possibilitarà que quasi 2 milions d'euros se dediquen a aquesta infraestructura, que és una infraestructura per a nosaltres vital, perquè no sols dona resposta a una necessitat dels estudiants de la Universitat Politècnica i a més es potència, sinó per a la pròpia ciutat. Tindre un pavelló universitari de quasi 3.000 places per als nostres clubs era una necessitat imperant, i a més ho fem en un espai amb tota la idea com és l'entorn de la platja, per a que siga més enllà d'un propi espai esportiu i se puga també convertir en un espai d'oportunitats per a ser ocupat i complementar la nostra oferta turística. Penso que és una magnífica idea, la Diputació va estar ahir, i bueno, ja anem a veure com s'executa i tindrem notícies en breu. Pues se'n queda en aquest compromís de la Diputació de València, tant en l'Ai Borja com en les obres de la col·legiata i en aquest pavelló esportiu universitari al Grau. Senyor Mascarell, gràcies per atendre'ns i sort en el que queda de legislatura. Moltes gràcies a tu, molta sort a tu també en la teva nova tasca, i esperem coincidir i col·laborar. Molt bon estiu i a disfrutar. Moltes gràcies.
Pues fins ací l'espai de l'entrevista en el nostre convidat d'avui, Vicent Mascarell. Tanquem amb ell aquesta ronda de portaveus del grup municipal de l'Ajuntament de Gandia. Tornem la pròxima setmana en l'espai de l'entrevista del grup Ràdio Gandia.